artistes, què tal? Espero que molt bé. El vídeo d'avui és per treballar l'obertura de Carmen. Aquesta òpera que va escriure Georges Bizet el 1875, ja fa molts anys, a dia d'avui és molt famosa, però quan es va estrenar va ser un desastre i ell, pobre home, va morir poc després pensant que aquella obra havia sigut un fracàs total. I just poc després de la seva mort, va ser un èxit que encara dura a dia d'avui. Avui farem amb percussió corporal, és a dir, fent servir el nostre cos, picant diferents parts del cos, acompanyarem aquesta meravellosa obertura, la peça que comença l'òpera, amb el nostre cos. M'hi acompanyes? Ja l'heu sentit tota, la treballarem part per part. He fet un musicograma per il·lustrar l'estructura de la peça. No sé si us heu fixat abans que al terra, davant meu, hi ha unes lletres amb uns colors. Comença amb la lletra A, que repeteix dues vegades, després la B, torna a la A, la C dues vegades i una altra vegada la A. Això què vol dir? Que hi ha algunes frases musicals que repeteixen diverses vegades. Per exemple, la A és la que es fa més vegades, que es fa 4 vegades. Després tenim la C, que es fa 2 vegades, i la B només una. Llavors, nosaltres farem, depenent de cada melodia, farem un ritme, és a dir, que quan es torni a repetir la mateixa melodia farem el mateix ritme. Començarem amb la A, que és aquesta que es fa tantes vegades, que és la que es fa al principi i al final. I fa així, diu... Pugem els braços i es troben i tornem a picar. I peus. Sí, ho teniu? I això són dues vegades, ho torno a fer. Perquè ara ho he fet una mica lent i després heu vist que la peça va molt ràpid, eh? Torno així perquè us quedi ben clar. Sí? No sé si us heu fixat que quan pico sempre començo amb la dreta, dreta, esquerra, i el peu també és el dret primer i l'esquerra. Sempre, en general, quan fem una cosa on hi ha
Anem alternant dreta i esquerra, comencem per la dreta. Molt bé, aquesta és la frase A, o si som més visuals, el color vermell. Comença la peça, es fa la A. Una altra vegada la A, i després es fa la B, que és una melodia molt diferent. I fa així. Taran tan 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 tararara, taran tan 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 tararà, taran tan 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 tararara, taran tan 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 tararà. Heu vist dues vegades que fem com un rectangle? I després fem 8 cops, seguint la mateixa forma, més petits, com si tinguéssim polvos màgics, i tiréssim, o escampéssim. Taran, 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 tararararara, taran, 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 taran. I aquest redoble ens torna a portar una altra vegada a la frase A, que ja la sabeu. Tan, tan, tararararà, tan, tararararà, tan, tan, tararararà. I ara tenim 8 temps, 8 silencis de descans. Ja veureu que l'orquestra fa pom, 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 dos compassos de 4. Nosaltres estem quiets. Agafem forces. I la frase C és la melodia del toreador. Aquesta és molt coneguda. La, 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 la. Perquè a l'òpera de Carmen surt una gitana i surt un toreador, també. Doncs aquesta és la melodia del toreador. I portarem el ritme fent percussió. I fa així. La, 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 la. Sí? I ara farem un gest que simbolitza una miqueta com si estiguéssim torejant. I és com si dibuixéssim el símbol de l'infinit, que és aquest buit, així ajagut, quan fa la melodia aquesta. La, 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 la. I una altra vegada la C, és a dir, que tornaríem a repetir. La, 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 la. Sí? Que ja us ho sabeu. I després ens trobem una altra vegada amb la A, és a dir, que és cap i cua, comença i acaba igual. Simplement que al final és una miqueta diferent, perquè fa... I ara fa un redoble... I ens haurem de quedar 5 segons quiets, mirant a l'infinit. I llavors, quan ens aplaudeixin, baixem els braços i ens quedem quiets. Que segur que ho heu fet molt bé i a la gent li encanta. Doncs moltes gràcies, guapos i guapes. I ens veiem als assajos i espero que us hagueu après molt bé això de la percussió corporal. Fins aviat!